El mètode de l'autocàs. Seguim parlant de les preferències del cervell. I per què ho fem? Doncs perquè pot ser un mapa que ens pot ajudar molt a entendre com és que sovint les altres persones no responen a les nostres expectatives. Vam veure que aquest mapa dibuixava 3 línies. Una línia d'informació, una línia de decisió i una línia de motivació. I que en funció d'on ens ubicàvem cada una de les persones en cada una d'aquestes 3 línies, podíem dibuixar fins a 8 perfils. Avui comencem amb el primer, que és el de les persones que agafen informació racional, decideixen avaluant i es motiven al curt termini. Això dibuixa l'arquetip de la persona científica. Molt bé. Com funciona una persona científica? Doncs és una persona que resol problemes, és una persona que arbitra, és una persona que decideix, és una persona que té una mentalitat enginyeril i mecanicista de la realitat. Aleshores, quins són els seus grans actius? Els seus grans actius és estar molt connectats amb la precisió, amb l'ordre, amb la claredat, persones que sovint poden estar molt connectades també amb la calma. Són persones que el seu fort és tot el que és pràctic, tot el que és factual, tot el que és concret, tot el que es pot mesurar, es pot tocar i es pot modificar. Sí? Aleshores, què passa? Què passa amb els altres? Doncs que de vegades és possible que les altres persones, a ells, les percebin com a gent inflexible, com a gent excessivament rígida, com a gent excessivament estructurada, perquè això és el que estan transmetent als altres sovint. Molt bé. Quin és el seu gran espai de millora? El gran espai de millora d'aquest arquetip és que estan tan centrats en la informació que és objectiva i és factual, que pot ser que tota aquella informació que té molt més a veure amb el que és invisible, amb el que és subtil, amb el que té a veure amb les emocions, sigui una informació que no són capaços de recollir-la. I això, sovint, pot ser una bona pedra a la seva sabata.